ales lleugeres que no es veuen, ales que enlairen són com banderes, són fetes a mida pel teu somni. Desitja-ho amb força i serà realitat. Volar, volar, volar cap al teu somni, volar. Volar, volar, volar ben alt. Hola, perdoneu, no us havia vist. És que estic molt enfeinat. Estic construint unes ales per unes nenes que volaran molt alt. Són l'Adriana, la Ximena i la Martina. I com que veig que tenen les idees molt i molt clares, m'afallo a enllestir-les perquè... Aquí tenim l'Adriana. És lleugera com una ploma. Li encanta volar per l'habitació, bronzint com si fos una avioneta. Seré la millor pilot del món. No, de la galàxia. No, millor dit, de l'univers. L'Adriana apunta molt alt. Una vegada hi havia una... Oh, és la Ximena, segur. La Ximena és molt callada. Oh, passa el dia entre llibres com una rateta de biblioteca. Li encanta escriure contes i va a tot arreu amb la seva llibreta. Hi havia una vegada... Una vegada hi havia... No sé com començar el meu conte. No puc defallir. Continuaré pensant. Vull ser una gran escriptora i les grans escriptores no poden defallir mai. Segur que ho aconseguirà. Ei, la Martina! La Martina sempre puja els esglaons de 3 en 3 per arribar ràpid a l'habitació i tocar el seu violí. Seré la millor violinista del món! Meravellós! Bé, doncs ja les coneixeu. 3 nenes, i cadascuna d'elles amb un somni diferent. Normalment, els somnis acostumen a estar molt amunt, i per arribar a realitzar-los s'ha de ser molt constant i no de caure mai. Voleu saber qui es preocupa que no perdin la il·lusió? Un servidor. Em presento. Soc en Sol Pons, constructor d'ales. Ales lleugeres que no es veuen, ales que enlairen són com banderes, són fetes a mida pel teu somni. Desitja-ho amb força i serà realitat. Volar. Lleugera com un ocell, tan contenta l'avioneta i cantant una cançó. Volar cap a un munt d'històries que hauré d'inventar per poder-vos-les explicar. Volar pel meu violí, seguint la partitura serà tota una aventura, volant ben alt. Volar, volar, volar. Volar, volar, volar. Volar, volar, volar. Volar, volar, volar. M'han dit que per aquí a prop hi ha una colla de dolents dolentíssims que fan que els somnis dels nens i les nenes no s'acompleixin mai. Serà veritat? És possible que hi hagi gent tan dolenta, tan malvada, tan miserable? I tant que és possible. I jo en sóc el responsable. Jo sóc el gran
No ho aconseguiràs mai. Nosaltres fem que les ales que construeix aquest ximplet d'en si vols pot no serveixin de res. Quan un nen o una nena es volen enlairar amb les seves ales per aconseguir el seu somni, nosaltres els hi posem pedretes a les sabates, pedretes a les butxaques, pedretes a les motxilles. I com que cada vegada pesen més, no es poden enlairar. Ales que no serviran de res, somnis que mai es compliran, nenes que es deprimiran, vençudes per l'estrès. Per tenir un mal son, els ulls has de tancar i així podràs recordar el meu nom. No ho aconseguiràs. Sí, en aquest lloc es respira la tranquil·litat que necessito. En veure si em ve la inspiració. Porto 3 dies que no he escrit un mot. A veure... Hi havia una vegada 3... No, no m'agrada gens. Fa molts i molts anys 3... És horrible. En un país del món... No, millor. En un racó del món, 3 porquets... Adriana, escolta. Adriana, ja n'hi ha prou. No t'enfadis! Adriana! Vols fer un vol amb mi? No, el que vull és poder continuar treballant. I qui t'ho impedeix? La teva avioneta. La meva avioneta sol que el cel... Amb un soroll eixordador que no em permet concentrar-me en la meva història. Series tan amable de posar la teva avioneta en mode avió, Està bé. Ja ho he entès. Caram, quin geni que gasta la senyora escriptora. Ara millor. Moltes gràcies. De res. Tornem-hi. No puc tenir tanta mala sort. Prou! Ja n'hi ha prou. He vingut a aquest parc per poder concentrar-me en la creació del meu nou conte. I us he de dir que no m'ajudeu gens ni mica amb el vostre soroll, enrenou, fresa, escàndol... Digueu-li com vulgueu. Perdona, però estem en un parc. Crec que és un espai públic. Mira! És a dir, un espai obert, comunitari, d'ús públic. Digue-li com vulguis. I tenim el mateix dret a utilitzar-lo que tu. El mateix. Teniu raó, ho sento. No passa res. Res de res, tranqui. És que estic una mica nerviosa. Fa dies que intento escriure un nou conte i mira, no em surt res. Vols dir que no et ve res al cap? Exacte. Ah, vale. A veure, em deixes veure el que estàs escrivint? No, és que no està bé. Va. Que no. Horrible, oi? Espantós. Esgarrifós. Tant? Un nyap. No pot ser. No pot ser. És impossible. Estic immersa en una crisi creativa. Això és horrible. Prou. Tot té solució, Ximena. Tu creus? Clar que sí, dona. Tot té solució. Quina és la solució? Primer, relax. I segon, has de ser tu mateixa. Ah! I en tercer lloc? En tercer lloc, creure't que pots fer-ho. Jo no ho hauria explicat millor. No sóc jo mateixa?
ets tu mateixa físicament, però no ets tu mateixa mentalment. No? Ara m'he perdut. A veure, de què va la història que vols escriure? Oh, dels 3 porquets. Que guai! Pillo, pillo! Això. Això és realment el que vol explicar la Ximena que nosaltres coneixem? No. No pot ser, no ens ho creiem. Gens ni mica. Volia fer una adaptació del conte situant l'acció a... Escolta. Vols fer les coses com estàs acostumada a veure-les. Com estàs acostumada a llegir-les. No sé com fer-ho, noies. De debò, és que no sé com fer-ho. Per què no proves d'explicar alguna cosa que no estigui ja explicada? Fes-ho com ho faria la Ximena. Tu has de ser tu. Deixa sortir el que sents. Tu has de ser tu. Volem saber el que tens a dir. No tinguis por, No tinguis por. Tu has de ser tu. Deixa sortir el que sents. Tu has de ser tu. Volem saber el que tens a dir. No tinguis por. Has de ser tu. No tinguis por. Deixa sortir el que sents. No tinguis por. Has de ser tu. Volem saber el que tens a dir. No tinguis por. No tinguis por. Quan viatgi per l'espai, et trucaré i t'explicaré les coses que veig. Potser et puc donar idees per crear històries fantàstiques. Perquè això succeeixi encara han de passar alguns anys. 3 noies solcant per la vida, perseguint el seu somni. El mòbil! Ah, és l'Arai, el meu amic. Quin arai. Doncs l'Arai. Diu que vol parlar amb mi. He de marxar, noies. Adéu, ens veiem Adéu, demà. Adriana. Adéu. Bé, jo també me'n vaig. I no pateixis, Ximena. Ja veuràs com tot anirà bé. Adéu. Diuen que vull fer les coses només per costum, tal i com les he llegit. Hi hauria alguna altra manera de fer-ho? Per què no provo d'explicar alguna cosa que no estigui ja explicada? Sí. Crec que sé com ho he de fer. Jo he de ser jo. Deixaré sortir el que sento. Jo he de ser jo. Ja veureu què porto a dins. Jo he de ser jo. Deixaré sortir el que sento. Jo he de ser jo. Ja veureu què porto a dins. 3 noies perseguint el seu somni. Ja ho tinc. Són 3 amigues que busquen... Sí. Gràcies, amigues. Jo he de ser jo, jo he de ser jo, jo he de ser jo. Tu seràs com jo digui, com tothom, tots iguals. Ja. I ara, estimats, estimades, us vull presentar un dels meus col·laboradors més efectius.
Senyors, senyores, nens, nenes, estimats amb tots vosaltres, el Gran Bellesa, per fora! I aquesta nit el Gran Bellesa per fora i un servidor farem una visita alliçonadora a aquestes tres nenes. I ja veureu com demà no tenen tantes ganes de cantar aquesta cançó tan... cursi! Aquestes tres nenes es pensen que podran assolir el seu somni. Però sabeu una cosa? No ho aconseguiran mai! L'Adriana és lleugera com una ploma. Li encanta volar per l'habitació brunzint com si fos una avioneta. Està segura que serà la millor pilot del món. Crec que a l'Adriana li encantarà ser una de les protagonistes del meu conte. Serà tota una sorpresa. Has de ser alta i prima. Aquest ordinador deu estar espatllat. M'ha canviat de pantalla sol. Deu ser un virus. Les mares més guapes com són i les princesetes com són. Altes i primes. Oh, per fi. Continuaré a la llibreta. A veure... Aquí. La Martina és alta i prima. Sempre puja els... No! Quina capacitat de convenciment que té aquest virus. Ai, no m'agrada. Ha de tenir més personalitat. A veure... Bellesa per fora em segueix? No la conec, però el nom és peculiar. La seguiré. Tornem-hi. Prou! Les mares més guapes com són i les princesetes com són. Altes i... Que guai! Aquest pilot és un crac. Quin soroll més xulo té el motor de la seva avioneta. Com m'agradaria pintar-lo. Aquí tenim el Lluc Fruitós amb la seva avioneta, solcant el cel a tota velocitat, deixant una preciosa estela. Però un moment! Oh, això és sorprenent! Ens ha deixat un missatge. Sí, posa! Has de ser alta i prima. Però atenció, atenció, que fa una cabriola i torna rapidíssim. I ens torna a deixar el missatge. Has de ser alta i prima. Alta i prima. Alta i prima, alta i prima. Yeah! Si a la vida vols triomfar, a nosaltres ens has d'escoltar. Sí! Si els teus companys vols liderar, has de ser alta i prima. Així per allà on passis et mirarà. I és més, tots assumiran que ets una triomfadora.
perquè les models com són Altes i primes, altes i primes, altes i primes, I les nenes de les sèries com són? altes i primes, altes i primes, altes i primes, i les mares més guapes com són altes i primes, altes i primes, altes i primes, I les princesetes de Disney com són? altes i primes, altes i primes, altes i primes, recordeu com hem de ser altes i primes, altes i primes, altes i primes. No oblideu mai! Nenes, si voleu ser estimades, reconegudes, admirades, recordeu, heu de ser altes i primes, vinga totes! Altes i primes. Altes i primes, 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 altes i primes. Ja sabeu com heu de ser. Altes i primes, altes i primes. Les mares més guapes com són! I les princesetes com són! Altes i primes, altes i primes, Molt bé, molt bé. altes i primes. ja sabeu com heu de ser Ai, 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 ai. som els millors Som fantàstics, meravellosos, esplèndids. Em sembla que ja els hi ha quedat força clar. ara ja saben com han de ser per a convertir-se en unes triomfadores Per ser estimades, reconegudes, admirades. no cal tenir talent Talent? Què significa tenir talent? s'ha de ser alta i prima. Les mares més guapes com són! I les princesetes com són! Altes i primes. Altes i primes, altes i primes. a veure... Aquí. L'Adriana és lleugera com una ploma. Li encanta volar per l'habitació bronzint com si fos una avioneta. Està segura que serà la millor pilot del món. Crec que he de definir millor el personatge de l'Adriana. El lector ha d'entendre ja a les primeres línies que serà un personatge guanyador. A veure així. L'Adriana és alta i prima. Lleugera com una ploma, li encanta volar per l'habitació, bronzint com si fos una avioneta. Està segura que serà la millor pilot de l'univers. Ara sí. Bé. Hola, Adriana. Hola, Ximena. Adriana? Estic molt cansada i desanimada. Estic fatal. Però què et passa? Soc molt baixeta? A veure, molt alta no ets. No t'he preguntat com soc d'alta. La meva pregunta és, soc molt baixeta? A veure, molt alta no ets, però molt baixeta tampoc. Creus que soc baixeta per pilotar avions? Ai, mira, em fas unes preguntes. Està molt clar, soc molt baixeta. Per aquesta raó caminaves de puntetes. Sí. Tranquil·la, dona, que encara estàs a temps de fer una bona estirada. Estic molt desanimada. Soc baixa, molt baixa. Soc baixa per tot. Que no. Prou! Estic grassa, molt grassa. Soc tot greix. Soc una massa llafiscosa de greix. I jo baixeta. No tinc forces per arrossegar el meu cos. Sembla com si portés les butxaques carregades de pedres. A mi em passa el mateix. Prou. Esteu igual que estàveu ahir. Avui, mentre dinava veient la tele, he vist que cap de les nenes que sortia a les sèries era grassa com jo. Li baixeta com jo. Jo estic grassa, soc baixeta. Dieu-me la veritat, no vull res més que la veritat. No, tu ets alta. I
Bé, fins demà, noies. Ah, recordeu d'anar a comprar el llibre a la llibreria del Ton. El necessitem per demà, sí o sí. A veure per on anava. Ah, la Martina. Sí. Sí, crec que ja ho tinc. La Martina és una nena supermoderna, esvelta, amb una cabellera llarguíssima, intel·ligent. Intel·ligent? Això no cal dir-ho. A qui li pot interessar? Ai. Sempre puja els esglaons de 3 en 3 per arribar de seguida a l'habitació i tocar el seu violí. Sí, perfecte. A veure... Ui, com pesa. Bé, ara a carregar piles amb el superberenar que m'ha preparat la mare i després a comprar el llibre. Bellesa per fora ha estat fantàstica. Ara és el meu torn. A veure, aquest és el carrer del gat. Miau! Aquest és el meu mirall i aquest és el senyor Reflexos. Bé, anem per feina. El meu atac serà letal. Estic segur que el gran no ho aconseguiràs mai, estarà orgullós de mi. I em premiarà amb el distintiu de dolent Premium. Passaré a ser el senyor Premium. Bé, però ara encara sóc el senyor Reflexos. Anem per feina. A veure, aquest carrer està una mica avorrit. El decoraré una miqueta al meu gust. Ja ho veureu. És molt senzill. Una pedreta per aquí. Dues pedretes per aquí. Pensava que estàveu confinats. I 3 pedretes per aquí. Bé, ara em quedaré aquí a esperar que arribin aquestes nenes. Mare, vaig a la llibreria i torno. Ja, Fins ara. Ja està aquí. Ui, què fan aquestes pedres enmig del carrer? Estarà al carrer Nobres. Un mirall? Mai havia vist un mirall al carrer del Gat. I mira que he arribat a passar vegades per aquest carrer. Seran les festes del barri i hauran decorat els carrers. Però amb pedres al terra... Ai, tot és molt estrany. I aquest mirall... Aquesta sóc jo? 4 ulls, lletja, poc intel·ligent. Aquestes ulleres no em queden gens bé. Em veig lletja, amb cara d'estúpida, de ximpleta i de... Idiota! Molt idiota. Suportar aquesta càrrega d'idiotesa és molt pesat. Ai, cada dia em sento més desanimada. A veure si ara arribo bé a la llibreria. Almenys ara estic més guapa. Per aquí... Ai, sí, crec que és per aquí. Soc el millor, soc Premium! Vinga, Martina. Ui, ja estan aquí. Martina, que la Ximena ens està esperant. Camina més ràpid. No puc anar més ràpid. Martina, intenta-ho. Vigila, no ensopeguis amb aquesta pedra. Tranquil·la, Martina. Sent-te'n baixeta com sóc, és més probable que tingui un xoc frontal abans que una entrebancada. Si vols les trepitjo. Amb el meu pes segur que les desintegro. Què fa aquest mirall enmig del carrer? No ho sé. No té cap sentit que estigui aquí. Potser és el destí, Adriana, que ens vol recordar com som.
A veure... Soc tan grossa que els meus braços no es reflecteixen en el mirall. Necessito 2 miralls, un al costat de l'altre. En canvi, jo sóc un puntet en la immensitat del mirall. Grassa, sembles una mandonguilla. Nana, tant de suro. M'has dit mandonguilla? No, però tu a mi tap de suro sí. Jo no t'he dit tap de suro, però tu sí que m'has dit mandonguilla. No és pas veritat. Tot i que és cert que sembles una mandonguilla. I tu, magnífic tap de suro, nana! Mandonguilla! Va, nenes, que tancaren la llibreria. Bola de greix! Tap de bassa! Campeón, campeón. Aquest mirall és el meu gran aliat. Sempre reflecteix el que jo vull que vegin d'elles mateixes. Mai permeto que vegin la seva vàlua. Mai. De fet, el que veuen sempre acaba convertir-se en realitat. Per tant, el meu mirall no enganya mai. O sí? Voleu provar? Ara teniu l'oportunitat de poder comprovar la vostra realitat. No us enganyaré ni us criticaré, tan sols us mostraré el que sóc. Tu ets grassa, bola de cel. Tu ets nana, ets un fideu. I tu ets lleig com un patat. Ara mireu-vos al mirall i us volveré a repetir. Tu ets grassa, grassa, grassa. Tu ets nana, tap de bassa. I tu ets curta d'agafar. Ja està! Ara, a veure si venen. Ja està. Noies, jo no ho veig clar, Jo sóc petita i jo sóc grassa. I jo sóc curta d'agafar. Nana escarransida! Gorda mandonguilla. Curta i poc imaginativa. Puça! Bola de seu. Sóc la massa. Sóc obtusa, ai, com ho faré? Ales lleugeres que no es veuen, ales que enlairen són com banderes, són fetes a mida pel teu somni. Desitja-ho amb força i serà realitat. Ui, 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 que m'estic encantant i he d'acabar aquestes 4 ales el més aviat possible. A veure, aquí, aquí... Vinga. Ui, aquestes de l'Arai m'estan donant molta feina, però estic convençut que quedaran fantàstiques. A veure, una ploma per aquí, un retoc per allà... Sí, perfecte. Soc baixeta i no sé si donaré la talla mínima per poder participar a les Olimpiades de l'escola. Jo què, Adriana? Estic grassa, molt grassa, que sóc una bola de greix fastigosa, que no podré córrer ni 1 metre. No podré córrer ni 20 centímetres. No, mentida, no podré córrer ni 1 mil·límetre. Teniu raó, nenes. Martina, tu estàs tan grassa. I tu, Adriana, ets tan baixeta. I jo soc curteta i segur que em costa entendre les normes de les proves. No. Elles també. Fa 2 dies estaven plenes de vida. I ara mireu com estan. Ai. Segur que això ha estat cosa del malvat, no ho aconseguiràs mai. Segur. Ai, vinga, nenes, amunt, no deixeu de lluitar.
disposada a lluitar fins al final. Doncs a mi voluntat no me'n falta, eh? Si m'esforço, segur que ho aconseguiré. Doncs sabeu què us dic? Que estic segura que si estic molt atenta, me n'en sortiré. Sí! Som-hi, nenes! Molt bé, molt bé. Jo me'n vaig acabar de preparar les meves ales. Nenes! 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 Hola, nenes! Hola! Veig que ja esteu preparades per participar a les Olimpiades de l'escola. Sí, em fa molta il·lusió. Bé, ens fa molta il·lusió participar-hi. Molta. Moltíssima. Portem mesos entrenant dur. Cada dia un parell d'hores. Hem sigut molt constants. Ho heu pensat bé? El què? Què hem de pensar? Jo no estic gaire per pensar. Participar a les Olimpiades de l'escola. Som conscients que són molt dures. I que hi ha rivals molt ben preparats. Però nosaltres també ens hem preparat per competir. No en tinc cap dubte, però esteu en desigualtat. Què? A veure, que esteu en desigualtat. Jo estic apuntada per participar a la cursa de 100 metres lliures i puc córrer com qualsevol altre Sí, participant. però... Ho dius perquè sóc baixeta? No! Això no és inconvenient. Aleshores? És que les nenes correu menys que els nens. Doncs jo estic apuntada per participar a la competició d'aixecament de peses i puc aixecar... És que les nenes teniu menys força que els nens. Doncs jo penso participar a la competició de salt d'alçada i no crec que hi hagi cap nen que És que les nenes salteu menys que els nens. Està bé. On s'ha vist un microxip amb calceta curta? I una mandonguilla amb sabatilles esportives? I un atleta amb ulleres. Nenes, quietes, molta atenció. Escoltareu fins a ser velletes aquesta cançó. Les nenes som aritmètica pura i mira que fa temps que dura. Però això és el que té la gent en ment. Som una resta talent. No, les nenes no ho sumem, sempre restem i no ens acostumem. Som les nenes Les nenes esteu menys preparades, les nenes sou menys fortes. Les nenes Tenim menys iniciativa. Les nenes som menys ràpides que els nens. Les nenes som menys llestes. Les nenes saltem menys que els nens. Les nenes som sempre més. Les nenes som molt menys. Les nenes estem en desigualtat. definitivament menys. Això ha estat un èxit. I ara toca descansar. Adéu, nens. Adéu, nenes. Adéu, pares. Adéu, mares. Adéu! Per cert, no m'he presentat. Jo sóc el senyor Desigualtat. Però què ha passat? Que m'he dormit? Ara no ho recordo. A veure. Concentració, a veure si sóc capaç de recordar què ha passat. Estava construint unes ales. 3 ales, concretament. 3 ales per 3 nens. No. 3 ales per 3 nenes. Això, ara començo a recordar. Eren la Ximena, l'Adriana i la Martina. Això, estaven molt il·lusionades amb el seu somni. Un moment. Recordo que s'estaven desanimant. Recordo que ja no confiaven en elles mateixes. Recordo que tot començava a ser un desastre. Ai. Segur que això ha estat cosa del malvat. No ho aconseguiràs mai. Segur. He de fer alguna cosa.
Ximplet, descansa. Jo això de ser una gran violinista començo a portar-ho fatal. No ho aconseguiràs mai. A mi em passa el mateix. Soc tan baixeta, segur que no arribaré als comandaments de l'avió. No ho aconseguiràs mai. Jo el que no tinc clar és el meu estil. He començat una història de 3 nenes, però... No ho aconseguiràs mai. Ximena, de 3 nenes. Aquesta història no triomfa, segur. Això és de ser poc intel·ligent. Això és de no tenir res al cap. De fet, era la nostra història. Era una sorpresa. No podeu ser tan somiatruites, heu de tocar de peus a terra, heu de ser nenes normals. On s'has vist una dona gran solista? Has vist canviar herois per heroïnes. On s'has vist, Una dona pintada viu. no podeu ser tan somiatruites. Que nenes, us ha quedat clar? Això és propi dels somiatruites. No ens podem permetre ser somiatruites. No està bé ser somiatruites. No és bo per la salut. Hola, nenes! Em presento. Jo sóc el senyor Reta. Esteu a temps, podeu canviar. Jo sóc aquí per ajudar. Si em feu cas en poc temps, us puc normalitzar. T'escoltem atentament. Digues què hem de fer. Primer de tot hem de canviar aquestes robetes tan modernetes. Mireu, boniquetes, us hem portat aquestes cosetes. Que tant serveixen per les nenes. Baixetes? Grassonetes? O ximpletes? I ara, senyoretes, canvieu-vos ràpidament que cantarem totes juntetes aquesta cançoneta. Elles han de ser boniquetes, elles han de ser princesetes, elles han de ser bones minyonetes, simpatiquetes, filles tetes, tetes, etes, etes. Elles han de ser boniquetes. Elles han de ser princesetes. Elles han de ser bones minyonetes. Simpatiquetes. Filles tetes. Etes, etes, etes. I ara, senyor Etes, agafeu les vostres motxiletes Sí, sí. I totes juntetes, aneu cap a les vostres casetes. i, sobretot, sigueu bones minyonetes. Ah, bé, doncs moltes gràcies, senyora. Senyor Eta. Perdó, moltes gràcies. Senyor... Eta. No sé de què s'extranyen. El meu nom és molt comú. Senyor Eta. Oi que sí? Oh, és que... Un fan aplaudiment! Bravo! Bravo! Subli, grandiós! Has de canviar. Adéu, senyor Eta! Prou. Ja està. Aquí el protagonista sóc jo. A veure, que quedi clar. Les nenes sempre han de ser etes. Sempre ha estat així. O no? Vaja, aquí tenim el ximplet d'en si vols pot, que s'està despertant. Oi, no, adormit. Uau! Quines ales tan boniques que fabrica aquest ximplet d'en si vols pot. Ei! Per
personalitzades i tot. Quin nivelazo! Mira, aquí posa Martina. Martina, la bola de greix. Aquesta per enlairar-se necessita un helicòpter ara. A veure aquesta. Adriana, la tanta suro. Mai volaràs, Adriana. Ala. Ui. I aquesta? Ximena. Les nenes no necessiten ales. Una altra batalla guanyada. Som invencibles! Saps si la Martina vindrà avui? No ho crec. Fa dies que no ve. No vol sortir de casa. L'entenc. L'altre dia em va dir que deixa les classes de violí. Que s'ha adonat que tocar el violí no és el que se li dona bé. Doncs jo crec que se li dona molt rebé. Però bé, hem canviat. Sí. El meu amic Arai... Quin Arai? L'Arai, el ballarí... Ah, sí, aquell que parla tant. Sí, el mateix. Doncs m'ha dit que deixa el ballet. Que ja li ha quedat molt clar que la dansa és més cosa de nenes. Diu que s'apunta a futbol, que és més cosa de nens. Ben fet, és el que toca. Sí, és que ens hem fet grans. I clar, quan et fas gran, tot canvia. Jo volia ser pilot. Ja no ho vols ser? No, m'he adonat que ser pilot és més cosa de nois. Ah, sí. Seré hostessa, ho tinc decidit. Ser hostessa és més normal. Jo també he canviat, saps? En què has canviat? A les meves històries, a partir d'ara, només sortiran personatges masculins. Cap noia! Bé, sí, però les noies estan per ser salvades pels nois. Sempre ha estat així. Sí. Els superherois sempre han estat nois. Sempre ha estat així. Sí, sempre ha estat així. Bé, haig de marxar. Vull veure el primer capítol de la segona temporada de La dona del president. Jo estic veient una que és molt divertida. Si són roses, millor. El títol fa molt bona pinta. Et pixes de riure. Anem? Ai. Jo em desmaio cada 2 per 3 i elles defalleixen en els seus somnis. Només em faltava això. Si continuem amb aquest ritme, les ales perdran la seva força. Ai. He de fer alguna cosa. Pensa. Ui, ho tinc! Ui, sí! Ui, no millor! Sí. Tinc una idea! Esclar, he d'aconseguir que la Violeta vingui fins aquí. Esclar, la colla del No ho aconseguiràs mai, amb la Violeta, van fracassar. Té les coses molt i molt clares. La Violeta és una noia molt extrovertida. I encara que no vagin al mateix curs que les noies, estic segur que no serà un problema. La Violeta parla amb tothom. Però com les faig coincidir a totes aquí al pati? A veure... Esclar, les nostres amigues sempre venen a seure a aquest banc. I la Violeta sempre està, per tant, hem d'aconseguir que arribi fins aquí. Ja està, però m'haureu d'ajudar, Quan les nostres amigues arribin, jo conto fins a 3 i cridem Violeta! Estic segur que vindrà en un 3 i no res. És una noia molt activa i molt valenta. Ja veureu, ja. A veure si tenim sort. Una, 2 i 3. Violeta! Una altra vegada. 1, 2 i 3. Violeta! Que m'heu cridat! La Violeta, aquí la tenim.
Jo me'n vaig acabar les ales a correcuita. Hola, que m'has cridat? No. Doncs he sentit que em Doncs jo cridaven. no he sigut. I per això he vingut corrents. Doncs jo no t'he cridat. Ah, Com et dius? Violeta, i tu? Ximena. Fiu, fiu! Au! Hola, Hola. i tu? Jo què? Com et dius? Jo? Sí, tu. Adriana. I tu? Violeta. Fiu, fiu! Ets una mica rara, no? Per què ho dius? És que no és gaire normal parlar amb la gent d'aquesta manera. Ah, això és perquè m'estic entrenant. Gimnasta? No, ja, Karateca. no, Nedadora? no, Alpinista. no, marciana. Què? Sí, de gran vull ser marciana i per això m'estic entrenant. Però com vols ser marciana tu si no ets de Mart? M'és igual. Aleshores? Si vull ser marciana, ho seré. Està bé, és marciana. De la Terra. Soc de la terra i no m'agrada gens el que fa temps que estic veient. Crec que hi ha una altra opció. El cel ja no és el cel, la terra ja no és terra, el mar ja no és el mar. Busquem una solució. No vull ser americana, ni italiana, ni australiana. Jo vull ser marciana. No vull ser americana, ni italiana, ni australiana. Jo vull ser marciana. Tots tenim pressa a guanyar més i més, viure menys i menys. Ja no som persones, tot és bogeria, tot és injustícia, tot és guerra. Jo ja no puc més. No vull ser, Americana, no vull ser, italiana, no vull ser, ni australiana. Saps què vull ser? no vull ser americana, ni italiana, ni australiana. Jo vull ser marciana. No vull ser americana, ni italiana, ni australiana. Jo vull ser marciana. No vull ser americana, ni italiana, ni australiana. Jo vull ser marciana, marciana. No vull ser americana, ni italiana, ni australiana. Jo vull ser marciana. I per això m'estic entrenant. No entenc res. Ni jo tampoc. Saps una cosa, Ximena? Què? Em cau molt bé. Té molt bon rotllo. A veure si m'atrapeu! No. És que no podem córrer. Però per què? És que ens pesen molt les cames. Ah, això són les sabates. Traieu-vos-les. Les sabates? Vinga, va, traieu-vos les sabates. Ja veureu. Ai. I ara les heu de posar cap per avall. Ho sabia. Pedres! Això són les vostres inseguretats. Això serà Mart. Aquí són pedres. I a la Terra, les butxaques. Mireu a les butxaques, segur que també en porteu. A les les butxaques? Sí. Més pedres! Inseguretats. Però com és que no ens n'havíem adonat? Les motxilles! A les motxilles segur que també en porteu. A veure... Hola! Més pedres! Moltes! Inseguretats. Ets molt divertida. I molt simpàtica. I molt marciana. Podríem ser amigues. Això està fet. Que guai! Yupi! Ui, he de marxar. Tinc classe de llengües interplanetàries. Llengües Què?
interplanetàries. Ja us he dit que de gran vull ser marciana i m'estic entrenant. Ah, sí. vale. I vosaltres, què voleu ser de grans? Ah, Vull dir, per què us esteu entrenant? bé, jo volia ser escriptora, però... I jo volia ser pilot, però... Ens veurem a Mart. Tu seràs una gran escriptora i tu seràs una gran pilot. I les tres juntes trobarem una solució. Una solució? A què? Què hem de solucionar? Tot el que no va bé. No entenc res, però compta amb mi. I amb mi també. Solucionarem tot el que es pugui solucionar. Genial! Fiu, fiu, Adéu, Violeta! Saps una cosa, Ximena? Què? No descarto algun dia veure'm a Marta amb la Violeta. I aniràs a peu? No, pilotant la meva avioneta. Adriana, estàs bé? Em trobo bé. Millor que mai. Ara que ho dius, jo també em trobo millor. Com més... lleugera! Reprendré el meu conte des d'on el vaig deixar. I saps què? Què? Els personatges principals seran nenes. Nenes, però Ximena, tu vas Seran dir... nenes. Millor dit, serem nosaltres. I sortiré pilotant la meva avioneta. Sí, i la Martina tocant el seu violí. Hola, noies. Oh, Martina, Adriana, Martina! Martina, Martina! Què passa? Martina! Prou! No sé res. La Ximena reprèn el seu conte. Està bé. I l'Adriana vol anar a visitar la nostra nova amiga Violeta a Mart pilotant la seva pròpia avioneta. Fantàstic. Ai, va, Martina, sisplau. Hem de ser com abans. Primes? Aixeca't, va. No podràs. Estic molt grassa. Pots parar de dir bajanades? Ximena, com diu la nostra amiga Violeta, comencem a solucionar. Vinga, ajuda'm a treure-li la motxilla. Però què vols fer? Va, ajuda'm. Noies, au! Au, Quieta, prou! un moment. Au! Oh, Ai, però què portes aquí? No sé, el llibre de matemàtiques i el de socials. Impossible. no m'estranya que no puguis moure't. Mira, Martina, Pedres? inseguretats. Mira les butxaques, a veure si també en tens. Les butxaques? Però, què és això? D'on han sortit tantes pedres? Són les teves pròpies inseguretats. Nosaltres també en teníem. Sí, Mira, i mira, un munt, eh? Jo no moltíssimes. pensava que en tindríem, tampoc, però mira tot el que hem trobat. No entenc res. Martina, estàs bé? Martina, Martina! Sí, estic bé. Estic millor que mai. Em sento com més lleugera! Ens ha passat el mateix, exactament el mateix, Martina. Noies, sabeu què? què? Seré la millor violinista del món! Que guai! Iupi, iupi, iupi! Vaig a buscar el meu violí. Fins ara! Adéu, Adéu. adéu, Martina! I jo seré la millor pilot del món. No, de l'univers. Però he de trucar a l'Arai. Hem de solucionar tot el que no va bé. Adéu, Ximena! Adéu, que vagi bé. Ja ho tinc. Són 3. Però podrien ser-ne 10, o 100, o 1, o totes les nenes del planeta. Seré una gran escriptora. Ah, espereu-me, que vinc! Adriana! Adriana! Les meves pedres! Ai, veniu amb mi, petitonetes!
Qui us ha fet això? Qui us ha deixat aquí abandonades? Com Mary tan dolenta, tan malvada, tan miserable. Hem perdut una batalla, però guanyarem la guerra. Feina feta! Tot a punt perquè l'Adriana, la Martina i la Ximena s'enlairin fins al seu somni. Però molta atenció, perquè la colla del malvat no ho aconseguiràs mai, no descansa mai. Sempre posant pedretes de les sabates, pedretes de les butxaques, pedretes de les motxilles de les nenes i els nens. Però hem fet molt bona feina. Moltes gràcies a tots! I ara he de continuar treballant pels somnis de les nenes i els nens. Per cert, si algú de vosaltres en té un, sabeu què heu de fer? Tan sols heu de somiar ben fort. I jo, en si vols pots, us construiré unes ales fantàstiques perquè pugueu... Ho veieu?